Una altra ONG, Oceana, denuncia que a Espanya hi ha 150 espècies protegides que es poden veure afectades per projectes d'hidrocarburs. Habiten a la zona de les Canàries i la Mediterrània, on es podrien obrir projectes per cercar gas i petroli. Aquestes espècies se'ls ha de sumar, apunten, les espècies prioritàries per la pesca i aquelles que es troben amenaçades. En total, la xifra supera les 250 espècies amenaçades. L'Organització de Conservació Marina ha al·legat aquestes dades als diferents projectes d'hidrocarburs previstos a les Canàries i les Illes Balears.